La segona idea que estructura el funcionament de les escoles està molt relacionada amb la primera, és que la idea que els nens són éssers incomplets que estan encara en creixement i que és necessari canviar-los perquè siguin més del que són. Una altra vegada, la mateixa idea d'enfocar-nos més en el futur que en el present. Si us hi fixeu, el preescolar és una preparació per la primària és una preparació per la secundària és una preparació per als cicles formatius o per al batxillerat, el batxillerat és una preparació per a la universitat i la universitat o els cicles formatius són una preparació per a la incorporació al món laboral. Em pregunto quantes i quantes vegades la relació que els adults tenim amb els nens està mediatitzada per aquesta necessitat inconscient dels adults de canviar els nens perquè siguin algú millor del que són. Recordo una anècdota que em va passar amb el meu fill gran, que és bastant il·lustrativa d'aquesta actitud general dels adults. Un dia el meu fill gran va arribar amb un taulell d'escacs i el va plantar sobre la taula. Devia de tenir uns 5 anys o així en aquell moment i em va dir juguem amb aquell to infantil que et convida a gaudir, a relacionar-te, a vincular-te. I a mi em va sorprendre perquè jo tampoc jugo tant als escacs, però jo vaig col·locar les peces i li vaig anar preguntant si ell volia que li expliqués com es col·locaven i com es jugava. I em va dir que sí i li vaig anar dient, doncs mira, aquesta es col·loquen aquí, es belluga així i fa això. I així vam començar a jugar i a tenir moments agradables a través dels escacs. Recordo que quan la partida anava avançant i ell s'avorria o veia que anava perdent peces, ell redirigia el joc i construïa com unes cabanes en els castells i tal, i eren uns prínceps que anaven per aquí. I en definitiva jo d'alguna manera seguia aquesta dinàmica perquè ell m'havia convidat a jugar. Un dia va venir amb una peça blanca que era un petit fantasma i el va col·locar allà amb les seves peces blanques i jo li vaig preguntar, això què és? I ell em va dir, mira, juga amb mi i va on vol i mata qui vol. I jo li vaig dir, vale, però amb una condició, que només pots matar a una peça que estigui tocant la casella on tu estàs, és a dir, primer mous i en el següent moviment pots matar una peça col·lindant. I així vam anar jugant i la partida s'anava equilibrant una mica més. I va arribar un dia en què no va posar la peça i jo li vaig preguntar, mesos més tard, li vaig preguntar què no poses la peça? I em va dir, no, ara vull jugar com els grans. Dic, llavors, jugar com els grans. I es desenvolupava la partida i ell en un moment donat va fer un moviment i jo li vaig dir amb tota la meva espontaneïtat, li vaig dir, mira fill, no t'has fixat que si haguessis fet aquest moviment m'haguessis mort la reina? I mentre sortien les paraules jo ja m'adonava corporalment que allò era una errada, però no ho vaig poder aturar. De sobte el semblant d'ell va canviar automàticament d'estar en un posat distès, es va aturar, fins i tot es va fer una mica més petit físicament. I jo vaig intentar arreglar la meva intervenció, no vaig poder, no et preocupis, bé, estem jugant, no? Total, és un joc, bé, ara mort jo, ara et toca a tu. Quan li va tornar a tocar el seu torn, es va estar uns instants mirant-s'ho, amb encara una certa preocupació, i em va mirar i em va dir, què faig, papa? Jo no sé. En realitat, en aquell moment jo vaig ser més conscient de la meva errada i de les conseqüències d'aquesta errada. Partíem d'una situació en què ell m'havia convidat a gaudir, a vincular-nos, a tenir una vivència com a resultat de la qual ell aprendria coses, segur, sempre és així. I en canvi jo estava enfocat, des del moment en què ell volia jugar com a adult, d'alguna manera jo estava enfocat a canviar-lo, a que ell aprengués més. Ja no es tractava de gaudir i de jugar, sinó es tractava que ell fos més del que era. Sí, és un moviment des de l'amor. Quan ens adrecem als infants i tenim la intenció de canviar-los perquè siguin més del que són, segurament hi ha un moviment amorós, o si més no, pensem que és un moviment que parteix de l'amor per part dels pares i dels mestres.
Però quines conseqüències té això? Sovint, com va ser el cas amb el meu fill en aquell instant, la conseqüència va ser que de gaudir, de disfrutar, de vincular-nos, havíem passat en una situació en què ell estava tens, perquè ja no es tractava de jugar, sinó de ser millor del que era, i ell, a ulls del seu pare, no era tan bo com havia de ser. De voler jugar i de voler compartir aquella vivència va passar a una sensació de que jo no sé i no tinc més ganes de continuar jugant a aquest joc, perquè aquí hi ha una situació tensa. Una altra vegada la mateixa idea, l'adult tensiona les situacions perquè té la intenció de canviar, perquè percep el nen com una entitat que no és completa i que ha de créixer. Però en realitat això també ens ho podríem atorgar nosaltres mateixos. Qui de nosaltres és una entitat completa i qui no està en continu creixement? En què som diferents en aquest sentit de la infància? Jo penso que només en la percepció de l'adult. Des del moment que el nen entra a l'escola, està constantment bombardejat per una quantitat d'informació tremenda, moltes de les vegades per una informació que no entén, amb la intenció de que sigui més del que és. Fixeu-vos, no partim de la idea de que el nen ha de viure una sèrie de situacions i com a resultat d'aquestes situacions cada nen construirà els seus aprenentatges i les seves comprensions segons els seus ritmes, segons les seves necessitats. No, partim de la idea que hi ha tota una sèrie d'aprenentatges que s'han de donar en un moment determinat per algun savi perquè els nens arribin a ser més del que són. I aquesta intranquil·litat amb la vivència del present en realitat és un virus que està arrelat en la vida de la majoria de persones. El nen fa 3 anys, és el dia del seu aniversari i la família arriba amb un pastís, amb 3 espelmes, i genera tota aquella tensió des del meu punt innecessària. Vinga, fill, obre un regal. No ha obert un regal. Obre'n un altre, vinga, un altre, no? Constantment enfocat en alguna cosa més, amb major intensitat emocional. Finalment, li demanen, vinga, demana un desig. Si demanes un desig, se t'acomplirà. Però de qui és la necessitat de demanar un desig? I qui realment està en la capacitat de determinar que si demanes un desig se t'acomplirà? Si pogués, el nen ens diria, no, papa o mama, jo ja estic bé. Jo aquí jugant amb la capsa, jo ja estic bé, el que estàs intranquil ets tu. Tu ets el que creus que la teva autoestima depèn de que siguis millor del que ets. Jo crec que és la nostra incapacitat de viure en el present i d'estar connectats amb la nostra essència i viure aquella calma i aquella alegria profunda, per una banda. I és la nostra percepció de que els nens són éssers incomplets, que és necessari canviar-los, el que genera aquesta dinàmica de tensions constant en la relació amb els nens i en especial a les escoles, no?